Una quinzena de persones eren aquí a la piscina en el moment de l'accident. Els afectats han estat traslladats als centres de salut de l'Aro i de Benissalem, però al manco dues persones han acabat a l'Hospital de Sant Llàtzer amb insuficiència respiratòria. Tots estan fora de perill, també l'operari municipal, que ha resultat el principal afectat. L'accident s'ha produït mentre es feien tasques rutinàries de manteniment i s'ha desencadenat una reacció química que ha obligat a desallotjar la piscina i a mobilitzar el servei de seguretat i d'emergència. Per això, les instal·lacions romandran tancades al Manco fins demà de matí. El succés s'ha produït de des les 12 del migdia. A l'espai on hi ha la maquinari que dona servei a la piscina, hi ha hagut un accident, no sabem si per una causa humana o per una causa mecànica, que un mal funcionament ha fet que se mesclessin diversos productes i ha sortit un nigul de gasos fruit d'aquesta reacció a l'exterior. Un fet que ha provocat el pànic. Hem començat a sentir una olor superforta i ens hem girat i hem vist que tota la gent estava corrent, sortint. Hi havia ningú que vomitava, tossien tots els dents i m'ho hem donat compte pues, que havia passat alguna cosa a la piscina. Hem sentit l'olor, hem vist que tothom sortia, que evacuaven tot. La situació ha obligat a mobilitzar els serveis d'emergència. Tant la Guàrdia Civil, que en el final instruirà el tema, ja ens ha demanat diversa documentació, com els serveis d'ambulància que han anat cap al centre de salut del municipi per reforçar els mitjans que aquí treballen de forma habitual. La qualitat de l'aire i de l'aigua ja s'han normalitzat, però per precaució les instal·lacions no reobriran fins demà.